Bona vesprada a tots i totes. Així estem en la 21a campanya de concerts d'intercanvis que fa la Comunitat Valenciana, que reuneix a totes les federacions que hi ha, les societats musicals, la de societats musicals, la Federació de Dolçainers i Tabaleters, la de cors, la de folklore i no sé si em deixa alguna més també per ahí. Però, bueno, la idea és fer un intercanvi i no és precís que siga colla on colla, però avui, per exemple, nosaltres hem decidit fer-lo amb una colla veïna, que és la colla d'Ondara, colla Dolçainers i Tabaleters. Així que donem pas a la colla d'Ondara i amb la peça Bequetero.
Va. Bé, ara és el torn de la colla del poble, val? I anem a... Per a fer-ho més ràpid, no? Pues presentarem 3 cançons ara. Val? Primer anem a començar amb 9 de març, que és una cançó que li va fer Toni Lloret en el seu dia a Elvira, val? I el va dedicar, i nosaltres anem a fer una versió d'arranjament que ha fet Josep Mengual, que és la que fem habitualment pel carrer. Val? Després tocarem les 3 rotes, així hi ha molta tradició. Si no ho sabeu, al d'ara hi ha molta tradició en Setmana Santa i és molt xulo el que fan. I bé, enguany vam posar una cançó nova, no? I la interpretarem així. I després hi ha Paula Orihuel, que és una altra cercavila que va fer Toni Lloret i que li la va dedicar a la filla del president de la colla, que és Orihuel, quan va ser tallera. Així que la clandestina.
així i tinc entès que la seva colla era la clandestina, no? Així, i va pues, dedicar moltes cançons a la colla. Així que venim de la mar de Toni Llorer. a millor el de gata, no? Diria, però ho dic amb tot el cor, perquè no ho dic amb després, no? Perquè tenim que cuidar nosaltres la llengua, no? I el parlar, no? Vull dir, no sols cuidar la llengua al valencià, sinó també el parlar de cada lloc, no? I bueno, pues a Gata tienen el seu parlar, a Sipego també, que a mi m'encanta, perquè jo tinc família a Sipego també, i quan vaig a veure a ma tia, pues, és que es nota que no és de Pego ella, però com porta 50 anys així, pues és d'això. Val? Molt bé, pues així anem a tocar Xexena.
Un, dos, i...